Em sembla una aposta gran per la festa. Fins ara havíem fet grups que no eren tan importants i a partir d'ara doncs, comencem una nova etapa a veure si podem fer que, que el sigui una festa més grossa. Bueno, els grups en català, grups que canten en català i tot això aquí, aquí a Vilalbareig i jo molt content que vinguin. esperem treballar molt i que vingui molta gent i a ho tot. Sobretot aquest any notarem molt diferència amb altres anys, hi haurà molta més gent, haurem de treballar molt més. Esperem que sigui un lloc on es pugui reunir la gent jove del poble, es pugui conèixer i així, així trobar-nos a tots allà. Jo crido a tota la gent del poble que vingui a la nostra festa i que s'identifiqui amb la música, amb, la, amb el que som i que s'ho passi molt bé. A part de la gent del poble, també esperem gent de Rana del municipi, també d'altres comarques, ja que portem un grup molt important i esperem ser una gran quantitat en aquestes festes. Us hi esperem! Us hi esperem.